Hi ha dues opcions a l'hora d'eliminar les referències de les col·leccions i subcol·leccions. La primera opció és eliminar la referència d'una col·lecció personal, és a dir, que ja no es vegi dins la carpeta. Per fer-ho, selecciones la referència que vols eliminar i el botó suprimir. O bé, amb el botó dret del ratolí, selecciones l'opció Elimina l'element de la col·lecció. En ambdós casos apareix un missatge on es demana confirmació. Amb aquesta opció, el registre desapareix de la col·lecció, però segueix estant a Zotero, dins l'apartat La meva biblioteca. Si en eliminar una referència d'una carpeta, aquesta passa a estar només a La meva biblioteca, és a dir, que no està a cap altra carpeta personal, aquesta referència la trobaràs a la carpeta Elements sense emplenar. Aquí es poden trobar totes les referències que no estan desades a cap col·lecció personal, sinó que es troben dins la col·lecció general de La meva biblioteca. Això permet tenir localitzades aquestes referències i ubicar-les en alguna col·lecció si ho desitges. En el moment de desar de nou en una col·lecció aquesta referència, desapareixerà d'Elements sense emplenar. També hi ha la segona opció, que és eliminar una referència de Zotero definitivament. Per fer-ho, selecciones la referència Eliminar i, amb el botó dret del ratolí, selecciona l'opció Desplaça l'element a la paperera. Després de confirmar aquesta acció, la referència es trobarà dins la paperera. Allà pots decidir si vols recuperar la referència i tornar-la a desar en una col·lecció o si la vols eliminar definitivament. Per fer-ho, amb el botó dret del ratolí pots triar l'opció Restaura a la biblioteca per recuperar aquesta referència de nou o bé triar l'opció Elimina l'element per suprimir-la definitivament.